Hola papas i mames, aquí estem amb el primer vídeo del segon torn de les colònies de robòtica del 2017 i avui aquests nois us explicaran què han fet. Pues m'he inventat un lloc i he corregut 5 vegades per totes les parts. He fet un gran amic i m'agrada moltíssim la robòtica perquè hem construït, hem aprenent a programar un robot de Lego i hem construït una tortuga i vaixells. Avui a robòtica hem fet una taula que nosaltres fèiem les proves i ara construirem un robot. Robòtica hem fet, bueno, estem preparant un escape i ens hem repartit per grups i cada grup farà una sala i al final de tot, amb un robot que crearem entre tots, anirem passant les sales que hem anat creant en grups. Avui en el joc de nit hem jugat a la sardina i la Rita s'ha amagat en el maletero. Això és tot per avui, papas i mames, i ens veiem demà. Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons de flors i sona un vals a les valls adormides mentre trafico el meu amor que és polissó de valls i viles. Caduc els ulls, mal temps i fred que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg. He robat a un circ sencer tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. I he seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell la nit descalça. Aires perdudes, països inversemblants. He despedit boscos, fullets i fades. S'han apagat mil i una nits darrere l'aigua clara. I no hi ha sol, he segrestat tantes vegades pot morir com néixer del mar. I jo em vull viu i tornaré a buscar-te, que tinc un món entre les mans aquesta nit per regalar-te. Caruc els ulls, mal temps i freds, que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg. He seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell. T'he dut tot el que tinc, tot el que duc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit. I tu tens tota la màgia, d'on l'has tret, quin és el secret, torna.